A Ser Catalunya ha arribat el moment de fer romesco. Bon dia i benvinguts a Romesco, el programa que farà tremolar les estructures de l'Star System català. Em presento, us parla Gerard Serra, servidora de vostès, però no estic sol. En aquesta fantàstica aventura radiofònica m'acompanyen l'Aida Fita... Bon dia. I en Roger Gil. Molt bones. Us saludem des del carrer Casp de Barcelona i avui, que és el primer dia, hem d'explicar-vos una mica de què va tot això. Com hem dit, em dic Gerard i sóc el presentador del programa. I per què no dir-ho? Soc una mica el pal de paller de tot plegat. Sí. Tinc 26 anys, vaig estudiar comunicació Però visual... Però a veure, tu què? Llegiràs tot el teu currículum per la ràdio? A veure, Aida, carinyo, el que no farem serà llegir el teu. Però què són aquests fums? No sé, esperat que s'acabi el programa, almenys. El que us passa és que esteu rebotats perquè sóc jo qui presenta el programa i no vosaltres. Sí. A veure, nen, qui ha aconseguit l'entrevista exclusiva d'avui? Tu o jo? Ara. No, Aida, que d'això encara no podem dir res. Qui va aconseguir el seu telèfon? I mai millor dit. Que callis, sisplau. A veure, no creieu que hauríem d'explicar de què va tot això? No sé, ja ens tirarem els plats pel cap més endavant. A veure, és que si no em deixeu fer la meva feina... A veure, anem a pams. En Roger cada setmana ens parlarà d'un famós de la seva secció La Clatellada. I qui diu parlar, diu rajar. Ara. Amb qui estrenaràs la secció, Roger? Parlarem del pèl roig més simpàtic de la televisió espanyola, Pablo Motos. Hombre, quines ganes de sentir-lo bavejar amb alguna dona. Doncs no vas gaire equivocada. I mentre en Roger ens farà venir ganes de tancar televisors amb la seva secció, l'Aida farà que tornem a enamorar-nos d'aquest mitjà. Sí, senyor. Avui, a Temps de Culebrons, recordarem la vida i miracles de la mítica Eulàlia Monsolí. M'encanta l'Eulàlia Monsolí. Puc dir ja qui entrevistarem al final del programa? Que no, pesada, que hem de mantenir la sorpresa. A veure, només diré que és un personatge molt estimat per tots els catalans i que porta ulleres de sol. Ja ho sé, Risto Mejide. Tio, he dit estimat. No digueu res més, sisplau. Amb aquestes coses, i no gaires més, us farem companyia aquests mesos. Avui, i fins que acabi l'estiu, estarem cada dissabte amb tots vosaltres... Perdona. Què vols dir cada dissabte? Que ens repetiran cada setmana, de ser? No, evidentment que no. Farem un programa diferent cada setmana. Però a mi m'havíeu dit de fer un programa. M'estàs dient que hauré de passar tot el puto estiu a Barcelona? Roger, calma't, sisplau. Parlem després del programa. No, ni calma't ni punyetes. Que tinc molta feina, altres. Qui la farà, aquesta feina, eh? No ho sé. No, i la calor de Barcelona és molt pitjor que la calor de Lleida. Home, Roger, em sembla que... No, i el metro què? I els guiris i la seva pudor de crema solar. Però, Roger, que el programa en realitat... Que no, a la merda, ja n'estic No, Roger, no! S'ha acabat. Roger, para. Ets conscient que estarem gravats? No veus que vaig amb rebequeta? Jo em pensava que era per l'aire condicionat. No és per l'aire. Aleshores, podran acollir préssecs? Per desgràcia teva, sí. Vaig a buscar Celo, vale? Mare meva, quin xurro de presentacions ha quedat. En fi, amb Celo sense, comencem el primer programa. Romesco, millor que la salsa rosa. Avui, el personatge català més famós dels 90 trencarà el seu silenci a Romesco. Família, amor i traïció. Aquesta explosiva combinació ens posarà a tots vermells com un tomàquet. En uns instants, a Romesco. Ser Catalunya, serveis desinformatius. I és que a més el tio ha hagut d'estripar el meu guió, és idiota. Comencem. Miquel, Martí i Pol se separen. Els membres del trident de Roda de Ter, format per l'escriptor Miquel, el poeta Martí i el traductor Pol, finalment han decidit partir peres. Després que el trio anunciés als quatre vents que se separaven, vàries veus de la cultura nacional i estatal com Ortega, Gasset, Duran, Lleida, Juan i Medio han sortit a donar-los mostres de suport. I tenim alguna declaració? Sí. Els micròfons de Romesco es van colar al vestidor del Manchester City, on després d'un recital homenatge de 57 hores a càrrec de Pep Guardiola, l'ambient era aquest. Un Jimmy Jam en hores baixes es cola a la cua del supermercat. L'últim espanyol que va tenir un paper important a Eurovisió, Jimmy Jam, va ser enxampat colant-se a la cua d'una coneguda cadena de supermercats. Malauradament per Jimmy es va posar a la cua ràpida i quan va arribar el seu torn, la caixera d'una coneguda cadena de supermercats, marca recentment registrada per Mercahome, al veure que portava més productes dels permesos, el va expulsar de la cua. I com va acabar la cosa? Jam va ser expulsat per la Sheila, la caixera.
Escoltem les declaracions de la treballadora d'una coneguda cadena de supermercats. ¿Qué le dije al boca chancla ese? Pues que se fuera, ¿vale? Que me estaba tocando el ya. Y que me iba a cagar en su puta madre, ¿me entiendes? Que si no le quedaba clarinete, le iba a dar una puta hostia que nos íbamos a morir los dos. Él de golpe y yo de la onda expansiva. Pero con respeto, ¿eh? Cau l'últim cabell de Tomàs Molina. El meteoròleg i professor de la Universitat de Barcelona es queda pelat després que un anticicló mantingui el clima de Catalunya estable durant 30 dies consecutius. Amb motiu de dol, TV3 i Catalunya Ràdio només diran les temperatures de capitals de província durant 3 dies. Ara que Molina s'ha quedat totalment calb, ja podem dir que no li queda un pèl de tonto. Mare. Romesco, millor que la salsa rosa. I ara que ja sabem tot el que ha passat al panorama rosa català, només ens queda saber... Què s'ha deixat de dir Pilar Rahola? Pilar Rahola, hola, hola, Pilar Rahola, hola, hola. Com el títol bé explica, aquesta secció serveix per parlar d'allò que potser ha passat desapercebut als mitjans de comunicació. I qui millor que l'Aida per indagar en aquests temes, oi? Bueno, dit d'una altra manera, és l'excusa perquè l'Aida surti de la redacció i ens deixi tranquil·los. Perdona, però si jo sóc l'alegria de la SER. Sí. Prepareu-vos, perquè avui porto una desgràcia que us traumatitzarà més que la mort de Francesc Orella Merlí. Han robat els plastidecors de Pilarín Vallès! Què dius? Davant d'aquesta tragèdia, l'equip d'investigació de Romesco, format per una servidora i amb l'ajuda d'en Gerard de Merlí, en Ramon de Plats Bruts i un burro català, Aquí passo, hem posat fil a l'agulla. Com a bona investigadora que sóc, vaig proposar-me descobrir qui era el desgraciat sense ànima que va perpetrar aquest robatori. I digues, Aida, què has fet per esbrinar-ho? Sortir al carrer. La primera persona que em va cridar l'atenció va ser un noi jove. Alt, ros i de cabells arrissats. A veure, digue'm una altra vegada perquè m'ha quedat l'atenció, que no m'ha quedat clar. Doncs perquè tenia una mirada que amagava moltes coses. Ja. I perquè era gairebé un nen. Joder. I els nens dibuixen en plastidecors. I fixeu-vos que quan l'acuso, en cap moment diu rotundament que ell no sigui el lladre. Escolteu. Jo considero que jo no sóc el culpable, necessito que em donis alguna prova per recusar-me a mi tan gratuïtament. Bàsicament, la cara que fas, així com de nen petit, dolç, que li agrada dibuixar, i els plastidecors i els colors. Jo crec que... Jo dic que jo no sóc el culpable, però dona'm alguna prova més per acusar-me a mi i si demostreu que sóc jo, doncs us tornaré els plastidecors. Aida, m'ho ha semblat a mi o li estaves tirant la canya amb això de tens una cara dolça. Si anant bé aquest nen, què tenia, 12 anys? Bueno, però és que ja tenia bigoti. En fi, jo veu no tan jove, aquest xiquet és el lladre de Schrödinger. No ha robat els plastidecors, però te'ls podia tornar. És un lladre i no ho és al mateix temps. Bueno, sí, en fi. Un cop analitzat aquest noi, anem a investigar el nostre segon sospitós. Atenció, perquè potser estem davant d'algú que fa la feina bruta. Què vols dir amb això de fa la feina bruta? Algú que ha robat els plastidecors perquè li ha demanat algú altre amb més poder. Atenció a com de nerviós es posa quan li pregunto per Roser Capdevila. Primer que jo a la Pilarín Vallès no sé d'on és ni si on treballa, així que difícilment podria anar a robar-li els plastidecors. Perquè tu com et dius de cognom? Jorquera. Què més? Vinyals. Què més? Com que què més? Algun Capdevila ja? No. Què voleu? Recriminar Roser Capdevila? Ets familiar de la Roser Capdevila. No, familiar no, però fan sí. Veus? El fan de la Roser Capdevila ha robat els plastidecors de Pilarín Vallès. Jo no he dit això, Sí, ja ho has dit, ha quedat enregistrat. Bueno, si tu vols tergiversar l'enregistració... Bueno, de fet podria ser, perquè el llibre aquest nou que ha tret la Pilarín Vallès és tot en blanc i negre, la qual cosa em va semblar bastant sosa. Ala, però com s'atreveix a dir això d'un mite de Catalunya com la Pilarín Vallès? Exacte, com pot dir això de la dibuixant de Me Gusta Internet? Me Gusta Internet l'ha dibuixat un home, Sí. l'Àlex Santal. Ai, no, que volia dir aquell el de Jo mataré monstres per tu. Bueno, és que aquest és de la Marta Puig. No tens ni punyetera idea de qui és la Pilarín Vallès, oi? No, ni idea. És que m'ho va dir el de seguretat quan sortia de la SER. Però cada cop estic més a prop del culpable. Sabem que el lladre de plastidecors treballa per Roser Capdevila, però m'arriba nova informació.
sembla que la dibuixant de les 3 bessones no és l'única responsable d'aquest robatori. Ai, que m'estic posant nerviós. Va, segueix, sisplau, segueix. M'he trobat amb una noia que o bé juga molt bé amb l'ironia o bé és sòcia del Círculo Equestre. Escolteu què diu quan li dic que té cara de culpable. No, jo no he sigut, però em sembla que són les típiques pèrdues del procés. No creus que això és una excusa per fer veure que tu no has sigut i ho fas perquè mirem cap a un altre cantó, però en realitat tu tens els plastidècors? No, de veritat s'han anat amb el procés, amb les 1.500 empreses també, bueno, s'han anat tots junts. Que burra que és aquesta noia. Escolta, sí que segurament me'n penediré de dir això, però per què ho dius? Home, perquè he dit que hi ha 1.500 empreses a Catalunya. I quantes creus que n'hi ha? No sé, 35. Tothom sap que per això l'IBEX es diu així. Joder, Bé, Gerard, després ja parlem. Sí, d'acord. I quan semblava que totes les pistes em quadraven, gir de guió. Oh! Ui. Què va passar? De sobte veig, de lluny, un vell cavaller que s'acosta amb mi. Però què estàs dient, Aida? Un galant, un senyor. Aida, tia. Aida, per favor, calma't. És que un tros d'home que, en veure la meva bellesa, no va poder amagar més la veritat. Com? Vas trobar el culpable i va confessar? Escolta-ho tu mateix. Hosti, em sap greu, no pensava que ningú se n'enteraria, però va ser un moment d'eufòria, vaig entrar a casa seva i el primer que vaig pensar van ser en els seus plastidècors. Però tu n'ets conscient que aquesta dona viu gràcies als seus colors? Sé que estan pensant de desnonar-la, sé que... Bé, això li pot comportar molts problemes, soc conscient de les conseqüències, però les assumeixo i cap endavant. Què us ha semblat? Un altre triomf de l'investigadora Pefita. No, Aida, escolta'm, t'he de felicitar. No hauria dit mai que series capaç de resoldre aquest cas. Bueno, sincerament, ni aquest ni cap altre. Perdona, però no hi ha cap cas que se li resisteixi a l'investigadora Pefita. Com ho deia aquell? Ah, vale, sí. Elemental, querido Wilson. És Watson. Però escolta un moment, aquí falta un tall, no? Aquí jo posa que ara parlaràs del... No, ja està. Mira, la secció s'ha acabat. No s'ha acabat. Mira, queda un tall. Jo poso aquí, Oriol, el nostre tècnic, pots posar el tall 5, sisplau? No. Vale, i per últim, tens parella? Sí. Vaja. Però, Aida, què fas que aprofites els reportatges per lligar? Lamentable. Calleu, vale? Lamentable. Mira, el nostre amor no és impossible. Carinyo, et prometo que et vindré a veure a la presó. Mare meva. Demanaré un vis-a-vis i et vindré a veure amb un entrepà amb una llima al mig. Aida, tia, se te'n va molt l'olla. Potser has robat els plastidècors, però també has robat el meu cor. T'estimo, lladragot meu! Romesco, amb Gerard Serra, Aida Fita i Roger Gil. A Ser Catalunya. La clatellada. Cada dissabte a la clatellada farem una bona obra. Romesco dedicarà uns minuts a assenyalar un famós que hagi posat els peus a la galleda. Serem com una ONG oferint la millor versió de nosaltres mateixos. Caram, Gerard, moltes gràcies. No et queixaràs d'aquesta presentació, Roger? No. Quan parlo d'ONG em referia al fet de donar-li una secció, en Roger. Vaja. El cas és que ja que som aquí, ja que em quedaré aquí tot l'estiu, lluny del tros i perdent-me la collita d'enguany, doncs he decidit volcar aquesta mala llet per fastiguejar un tercer. Ah, molt maco, no? Home, justícia poètica en dic jo. He decidit que transformaré la meva bilis en un fuet per castigar els famosos que s'han passat de la ratlla. Però per això necessito l'ajuda d'un superheroi. Com? Un superheroi? Mira, el que faltava. Què estàs dient, Roger? Sí, ara us he de deixar. Roger, es pot saber on vas? Torna! Ja sabia jo que no es podia confiar en aquesta gent del West. Però, Gerard, que ha dit un superheroi, no? O sigui, com l'Spiderman, en Superman o el Capitán Siam. Els petits canvis són poderosos. Uala! Però, Roger, què fas amb un passamuntanyes en ple estiu? No sóc el Roger, sóc... El condemnador, l'heroi de la comunicació. Sóc la resposta a tots els espectadors que criden indignats. Sóc el protector dels nostres oients, la llum en la foscor, la veritat, aliat dels bons, el manson dels bàrbars. Que genial! Però, sisplau, si aquesta frase és en Son Goku. Gerard, no espero que ho entenguis perquè un gran poder comporta una gran responsabilitat. I ara està imitant l'avi de Spiderman. Aida, que no ho veus? Que no pot ser que no te n'adonis. Gerard, vols fer el favor de callar?
Senyor condemnador, per què ha vingut? Joder. Estic aquí disposada a lluitar per aquells oients que no poden lluitar per ells mateixos. Disposada, ara ets Wonder Woman. Per això avui porto l'entrevista que Pablo Motos va fer a les seves protagonistes de la primera sèrie original de Netflix produïda a Espanya, Les xiques del cable. Buah, Pablo Motos, potser és l'únic tio del món amb tauleta de xocolata a qui no li tiraria la canya ni borratxa. Bueno, ni a l'Aznar. Com diuen els superherois, hi ha gent que té un dia dolent i dolents tots els dies. Pablo Motos és dels primers i André Gómez dels segons. Però centrem-nos en Motos, perquè en tingueu la magnitud de la tragèdia, les entrevistes a El Hormiguero acostumen a durar 120 minuts i aquesta no va arribar als 13. Ja saps que lo bueno si breve dos veces bueno. Això és el que li dius a la teva nòvia, no? Joder. Com el Gerard, Pablo Motos va tardar molt poc en acabar. Bueno, ja, no? A acabar de pifiar-la. Concretament, 3 segons, quan va anomenar malament el nom d'una de les 4 protagonistes, Maggie Cibantos. Han venido a divertirse Blanca Suárez, Maggie Cibantos. Maggie Cibantos. Ana Fernández y Nadia de Santiago. Què és Maggie? La involució d'un Pokémon? És l'antecessor de Magikarp. Sí, no, exacte. És el Pokémon resultant d'ajuntar un Magikarp amb unes sopes Magi. Centrem-nos en l'entrevista a entrenadors Pokémon. El senyor Motos fa la primera pregunta a les protagonistes de la sèrie Revelació de la temporada. Està començant l'entrevista, cal entrar a fons, punyents, anar directament al gra. Com quan Gabilondo va preguntar a González per l'existència dels GAL només començar la famosa entrevista de 1995. Però Pablo Motos no és Iñaki Gabilondo. Bueno, oye, enseguida hablamos de... Es que tengo que comentar un tema porque si no reviento. Enseguida hablamos de las chicas del cable, pero estábamos discutiendo en el pasillo una cosa y os la quiero preguntar así de sopetón. Es una pregunta que todo el mundo se hace ahora mismo, por lo visto, sobre las chicas. ¿Vosotras sabéis bailar reggaetón? Tens les protagonistes de la primera sèrie de Netflix produïda a Espanya i preguntes si saben ballar reggaetón? Ole tu, Pablo Motos. Exacte, o sigui, com no li pregunta a Blanca Suárez com es va lligar en Mario Casas? Com? Mario, per cert, si estàs escoltant això, el meu número de telèfon és el... Veus que estem a la SER i podrien sentir... Blanca, el meu número de telèfon és el 6784649... Nois. No puc salvar els oients i a vosaltres de fer ridícul al mateix temps. Recordem, Pablo Motos està entrevistant a les protagonistes de Les xiques del cable, les actrius del moment quan passa això. ¿Con qué actor de Hollywood, Nadia, no te importaría hacer una película? Llegado el momento, esto que te pide, yo que sé, Brad Pitt, Gladiator... Pues Brad Pitt estaría muy bien. Brad Pitt. Russell Crowe, sí. Lo que pasa es que la película tiene escenas de cama. Es como 50 sombras de Grey, pero bien hecha. Russell Crowe debe de pesar sus 95 kilos. Ya. Me quedo con Brad Pitt. Que está más delgado. Maggie, ¿cuál sería tu actor fetiche para hacer una peli? Perdóname, es Maggie. Estic segur que Motos estava pensant el mateix que cantava M-Clan. El què? Que aquest no ha estat el millor final. Oh, Maggie, sé que no és buen final. Has vist, Aida, soc tot un melòman. Ah, sí? I quin és el teu superpoder? Ara no et segueixo. A veure, no has dit que ets un melòman? Quin poder tens? ¿El poder de la frescor? ¿O por la mañana eres de oro, por la tarde de plata y por la noche matas? Que se n'ha d'anar, senyor superheroi. El món de la comunicació no es salvarà sol. Fins aviat, condemnador. És vostè genial! Gràcies, però no sóc genial. Sóc el que la comunicació necessita. Més que Batman, dient aquesta frase semblava Ghostman. Uah, Roger, el que t'has perdut. Ha vingut el condemnador, l'heroi de la comunicació. Sí, ens hem creuat a... Ui, què ha passat aquí? Què ha passat? Ni que parlessis com un superheroi. Ara que ho dius, on eres? He anat a fer unes trucades pel senyor condemnador. Què va? Sou amics? Com el Batman i el Robin? Bueno, sí, com el Batman i Robin, però heterosexuals. Vinga, Robin, què deies que portaves unes trucades, no? Avui, com cada setmana a la clatellada, em posaré a les ordres del condemnador i per castigar el malfactor en qüestió trucaré a l'heroi que tots temem. I no em refereixo al ministre d'Hisenda, sinó a les mares. A les mares del ministre d'Hisenda? No, carallot. A les mares dels protagonistes en qüestió, com en el cas d'avui, la mare de Pablo Motos. Sí, diga. Ay, el Motos. ¿Qué? ¿Es usted la señora Motos? Sí, dígame. Le llamamos por la entrevista. ¿Qué entrevista? La entrevista que hizo su hijo.
Mire, no sé de dónde me llama, pero no tengo nada que decir, ¿eh? Yo no hablo. Hombre, la entrevista que hizo su hijo por la televisión, que fue tan polémica. Mire, yo no tengo ningún hijo. ¿Cómo que no? La acusaron de machista en esa entrevista. Mire, cuelgo, Dios. A veure, Roger, ens penses fer creure que aquesta dona era la mare de Pablo Motos? No ens estaràs intentant vendre la moto? De debò que aquí el més tonto fa rellotges. Ah, sí? I des de quan ets rellotger, tu, Roger? Que ho dic pel Gerard. És igual, jo segueixo a lo meu perquè, en fi. Després de penjar-me a la cara, el meu honor de periodista no graduat m'ha fet continuar treballant per ser jo mateix qui li plantés la canya a la senyora Motos. Sí. Ay, el Motos. Dime. ¿Es usted el señor Motos? Sí, ¿por qué? Le llamamos por lo de la entrevista. ¿Qué entrevista? La entrevista de la tele. Es que no me acuerdo ahora mismo, a lo mejor sí, pero... Sí, hombre, la entrevista de Antena 3. Sí, ¿qué pasa? Llamamos porque le llegaron a acusar hasta de machista en esa entrevista. ¿De qué? De machista. Amb aquest fil de veu deu estar molt referdat, no, Motos? Bueno, ja saps, el refredat de l'estiu és el que té. Això et passa per dormir amb el cul a l'aire i el ventilador engegat. Mira, no et preguntaré com saps això, perquè nosaltres continuarem. A veure, doncs perquè també m'he dormit amb el ventilador, el cul a l'aire i m'he refredat. Aquest noi de Lleida no és gaire espavilat, no? És igual, deixa'm. Sí, deixa'm. En el darrer arxiu sonor de l'entrevista he acusat al senyor Motos de masclista. Com ha reaccionat? Escoltem-ho. ¿Qué machista? Acusaron de machista muchas televisiones en esa entrevista. Yo creo que se está equivocando, ¿eh? No. Estoy llamando al señor Pablo Motos, ¿no? Sí, soy yo, pero no sé de qué me está hablando. Hombre, usted le dijo a la señorita Maggie Cibantos con quién se quería acostar. Yo creo que esto no... ¿Usted quién es? Venga, dime quién es. Usted lo niega esto. ¿Usted dime quién es? Niega que se quería acostar con Maggie Cibantos. ¿Usted quién es? ¿Usted quién es? Que me viene a levantar los pies del suelo. En cualquier caso, no soy yo el protagonista. El protagonista es usted, cuando le preguntó a varias chicas si les gustaba bailar reggaetón. Te estás equivocando, Risión. Pero, a ver... Es podria dir que l'has posat com una moto. Jo és que la veritat no sé per què vinc ja. Ai. Vendre motos, clar, com que estic motos de com una... Hòstia, Gerard, que... Gràcies. Jo ja. És que no m'ha pillat en Roger. Dono a Pablo Motos per castigat i a mi per insultat. S'ha dit risón, oi? Què vol dir això? Sí, ho he buscat a la RAI, significa persona, situació o cosa que mueve a risa. Ah, mira. Així que des d'un punt de vista humorístic m'ha afalagat. Més aviat t'ha insolegat. O ha faltat. Bueno, sigui com sigui, Pablo Motos vigila. El món de la comunicació t'estarà vigilant. Uah! Uah! Quina merda. Quina merda. Club? Família? Res d'això. TV3 no ha pogut amagar més la veritat i en uns minuts el pal de paller del Club Super 3, el primer DJ nacional, el telèfon més famós de Catalunya, no evitarà cap pregunta a Romesco. Ei, Super! Avui dinaràs un plat una mica estrany, però deliciós. Romesco amb tomàquet. Tu perdràs? Temps de colabrons. Capítol 6831. Mare meva, quants capítols, que ràpid passa el temps. A veure, Aida, de què anirà aquesta secció, digue'ns? Hola, torno a ser jo. Hola, què tal? Temps de Culebrons serà un retorn setmanal a una època daurada de la nostra televisió. Cada dissabte repassarem la vida dels personatges més emblemàtics dels culebrons del nostre país. I com no podria ser d'una altra manera, avui estrenem la secció amb Eulàlia Monsolís. Oh, Nissaga de poder, quina gran sèrie que ve que actua l'Emma Vilarassau. No, que es diu Eulàlia Monsolís, tio. Bueno, sí, Eulàlia Monsolís, personatge de Nissaga que interpreta Emma Vilarassau. No sé de qui esteu parlant, però bueno. Nissaga de poder es va estrenar el 1996 a TV3 i se'n va emetre gairebé 500 capítols. Casina pa'l cuerpo. Juntament amb els seus germans, en Mateu i en Raimon, l'Eulàlia n'era la màxima protagonista. Els Monsolís són una família de l'alta aristocràcia catalana que tenien unes caves al Penedès i estaven forrats de pasta. Eren una mica com una família de Juego de Tronos, però de les dolentes. A veure, no cal que ho digui jo, però és evident que en George R.R. Martin s'hi va inspirar una mica. Sí. Doncs no t'ho negaré, perquè igual que la Cersei i en Jaime de la família Lannister,
L'Eulàlia té una fixació particular amb un dels seus germans, en Mateu. Ai. Pel ton que es parlen, intuïu què passava entre ells dos. Te'n recordes quan ens vam escapar de casa? Ja fa molts anys, això. Era el temps de la verema. Feia molta calor. I les vinyes vessaven raïm. Eren dues criatures. Han passat segles des d'aleshores. Què tens? Em faig vell, Eulàlia. No. Ets com el bon vi. Millores amb els anys. Aviam com dir-ho. Els dos germans... Sí. Però Mateu i l'Eulàlia... Follaven. No, Roger, joder, hòstia. Però sí, senyors. L'Eulàlia Monsolís tenia tendència a aparellar-se amb qui no li tocava. Tot i això, ella i en Mateu arribaran fins on calgui per mantenir-ho en secret. Normal. A veure, potser se'ls hi va escapar una mica de les mans quan van tenir un fill, l'Eduard. I oi que no sabeu què va passar amb aquest noi. Sí, au va, ara diràs que s'enamorava de la seva mare. Correcte. De la seva mare? Però què li passa a aquesta família? Tranquils. A veure, ni saga de poder, tot era molt loco fins que l'Eulàlia va posar seny. A veure, va deixar enrere el seu germà Mateu i va trobar un nou amor a la seva vida, en Fèlix. Qui? El seu nebot. Mare, no pot ser. Estàs segura que els Monsolís no tenen sang reial o alguna cosa així? Doncs no m'estranyaria. Bé, però total, que en Fèlix aquest la té jurada amb el seu cosí, l'Eduard, que és el fill de l'Eulàlia, recordeu? Sí? Doncs bé, els Monsolís tenen una manera particular d'arreglar els problemes. Escolteu. Els problemes són com les males herbes. Sempre ho has dit. S'han d'arrencar de socarrel sense miraments. Són paraules teves. Què vols dir? No m'estaràs dient... Sí, senyor. L'Eulàlia es va carregar el seu nebot per salvar el seu fill. Vinga. És una mare exemplar. No, sí, com a mare cap queixa. Ara bé, com a tieta, bastant indesitjable. Segur que tampoc li feia la mona per Pasqua. Vaya drama. I quan es va petar en Fèlix, va tornar al vell amor, en Mateu, el germà. Però, amics, la tragèdia no es va acabar aquí. En Mateu tenia càncer. Així que ell i l'Eulàlia van decidir morir incinerats en un últim viatge en barca. Lo típic. Déu meu, no sé, quin final més trist per aquesta secció. Però bé, moltes gràcies, Aida. No, que encara no estic, Vull dir, l'Eulàlia després va ressuscitar. Acabáramos! Aida, que no vas entendre el final de Ni saga de poder. Que sí, que l'Eulàlia no estava morta. Va decidir canviar-se d'identitat i dir-se Judit. Ui, no, Aida, espera, crec que sé per on vas i estàs barrejant coses. A veure, tot i l'espectacular foc on va morir, la Judit, abans Eulàlia, va ressuscitar i va refer la seva vida a majoria absoluta. Aviam, Aida, espera. Aquí estem parlant d'un altre personatge i en principi tu havies de parlar només de l'Eulàlia Monsolís. I això és el que estic fent. Quan es va recuperar de l'espectacular incendi, l'Eulàlia, que ara es fa dir Judit, es va casar amb l'Eduard. Com? Al final sí que s'embolica amb el seu fill. No, aquest Eduard no, un altre. Però no li donis corda tu ara, Roger. Aquest nou Eduard és director d'orquestra i té 6 fills. Li direm Eduard II, vale? Però és que en realitat aquest Eduard és el seu germà. Com? A veure, Aida, t'estàs referint a en Jordi Bosch, l'actor. Que no. Ara és l'Eduard II i es casarà amb la Judit, que recordem que abans es deia Eulàlia. Ja us he avisat al principi que l'Eulàlia tenia un problema amb l'incest. Aida, necessites saber diferenciar entre actor i personatge ja. Calla. Aquí, la Judit decideix tenir una vida nova. S'allunya de la maldat i en tota la sèrie no matarà ningú. Home, vist així, canviar de sèrie és més efectiu que passar per la presó. I com que no mata ningú, aquesta sèrie no ens interessa. Així que agafeu les maletes, pugeu al cotxe, que ens n'anem a Vent del Pla! Descobreix-te i sentiràs que el camí és immens. Que bé que cantem, per favor. Prova un altre lloc per començar de nou. Mira, Aida, estàs fent un desastre de secció, perdona per posar aquesta sintonia. A veure, aquí, l'Eulàlia es torna a canviar de nom. Ja no es diu Judit, ni Eulàlia. Ara es fa dir Teresa, d'acord? I no només això. També canvia de fills. Ara tindrà en Biel i la Isona. Aquesta dona acabarà tenint més fills que Julio Iglesias, i si no, al temps. A Vent del Pla, la Teresa coneixerà en David. A poc s'aniran enamorant i es casaran.
En David té un fill, en Martí, que a la vegada s'enamora de la Isona, la filla de la Teresa. És a dir, germanastres junts. Tenim un nou cas d'incest. Veieu com aquesta família té un problema? Sí. Bueno, en aquest cas, deixem-ho en semi-incest. Bé, i quan semblava que per fi la vida de la Teresa s'havia calmat, torna un antic personatge del passat. Ui, veuràs ara. L'Eduard. Descobreix-te i sentiràs que el destí serà teu. És el seu Vale. Ja està. Hem de fer un programa de ràdio. A veure, Aida, que m'he perdut. Quin Eduard va tornar? El de majoria absoluta? No, aquest no, l'altre. L'Eduard fill, el que estava enamorat d'ella a Nissaga de Poder. No m'estic perdent. L'Eduard, que ara es fa dir Genís, segueix obsessionat amb la seva mare, l'Eulàlia, que ara es diu Teresa i també s'havia dit Judit. Em seguiu? No. Bé, no m'esperava menys de vosaltres. Bé, com us deia, en Genís /Eduard aquest ha estat tan obsessionat que se l'endú i la segresta. Ai! El va pujar. No cal, és aquí mateix, de veritat, que em convé que... A qui l'obliga a pujar al cotxe? M'estàs fent mal! Ai! Mira com l'agafa. El meu vestit de núvia. Quan érem petits, em vas dir que et casaries amb mi. Per favor, quina por. I les promeses s'han de complir. No. No saps com t'estimo. Hi ha dues coses. Ai. Ara aquí l'apunta amb una pistola. Morirem junts, Teresa. No! Mireu ara. Cop d'en Genís a la Teresa. Es descorda els pantalons. Ai, malalt. I ara l'intenta posar. Teresa, aguanta. Però no us preocupeu, perquè... Vinga, la Núria ve a salvar-la. Amb una rosa al cap. Ai, rosa no. Una rosa? Amb una roca al cap. No patiu, amics. L'Eulàlia és invencible. En Genís /Eduard acabarà a la presó i s'hi estarà una bona pila d'anys, fins que ens sortirà per presentar Oh Happy Day. Bueno, menos mal. I què més va passar? No, res més. Espera, sí. El seu marit, en David, recordeu, doncs morirà en una explosió de cotxe. Què dius? Però que al final resultava que era tot un muntatge, així que en realitat estava viu. I la Teresa va tenir càncer. No! Però el va superar. Quina vida, perdeu. Per cada rostre que et porti amor. Quantes sintonies va tenir aquesta sèrie? Ai, perdó. Tu, va, tira. Total, que la Teresa acabarà amb en Julià i viuran feliços a Vent del Pla. I escolteu, que des del 2010 que no en sabem res més. Des de Romesco li volem enviar un missatge. Teresa, Judit, Eulàlia, o com et diguis, manifesta't, volem saber com ha continuat la teva vida. En fi, Aida, no sé, gràcies per aquest particular viatge per la vida artística de l'Emma Vilarassau. A vosaltres, i que no es diu Emma pesat. Celebritat de mentida. Després de portar-ho anunciant durant tot el programa, ha arribat el moment de la veritat. Si sou prou vius, ja haureu endevinat qui és el primer personatge que entrevistarem a Romesco. Amigues, amics, avui, a Celebritat de mentida, tenim el plaer de conversar amb en Tomàtic. El recordareu per ser la cara més coneguda del Super 3 més mític. Tomàquet amb ulleres de sol, nas en forma de dial telefònic i carisma desbordant per tots costats. Bé, doncs, és un gran honor per mi dir... Hola, Tomàtic. Em dic Gerard i el meu número de súper és el 27 50 49. M'agradaria saber què se n'ha fet de... Ei! Ets molt poc original, súper. Perdona, com? Et creus molt divertit presentant-te així? Pensaves que eres el primer a fer-me la broma? Ostres, disculpi, senyor Tomàtic, no era la meva intenció ofendre'l. Pensi que per mi vostè és un gran referent. De fet, com tants altres nens de la meva generació... No vaig poder anar mai a la festa dels súpers i això és un gran trauma que porto... Ei, vinga, va, súper. Ves al gra, que no tinc tot el dia. Endavant amb l'entrevista. Riu molt, però el recordava més amable. Súper, són molts anys tancat al rebost. M'he anat tornant agre. Ho sento. Senyor Tomàtic, volem saber què se n'ha fet de vostè després que el Club Super 3 canviés tots els seus protagonistes l'any 2006. Com va viure aquell canvi generacional? M'encanta que em facis aquesta pregunta, súper. Els canvis generacionals són llei de vida. Només cal mirar les Macedònia o el Partit Popular últimament. És per això que t'ensenyaré
Imatges d'una zebra passejant per la sabana. Senyor Tomàtic, això és la ràdio, no podem ensenyar cap vídeo. I no em canviï de tema, sisplau. Ei, però que no teniu reproductor de VHS? VHS, això no és una malaltia? Ai, no podien enviar-me un entrevistador que tingués més de 12 anys? Tomàtic, permeti'm que insisteixi sobre el final del seu personatge al Club Super 3. És veritat que va denunciar TV3 per acomiadament improcedent? Caram, Super! Veig que estàs obsessionat amb els comiats. Potser has tingut alguna mala experiència amb una nòvia. Però hi ha una cançó millor per parlar d'un comiat que Miedo de McClan? Para empezar, diré que es el final. Escolti, senyor Tomàtic, sé que vostè és un gran DJ, però hauríem de continuar amb l'entrevista. I deixi'm dir que a mi personalment m'agrada més la versió de la Maia. Quina Maia? La cantant de La Oreja de Van Gogh? Després el poso al dia. Tomàtic, passem a la part més personal. Vostè és conegut per ser molt cautelós amb la seva vida privada, però potser ha arribat el moment d'obrir el seu cor. Tomàtic, vostè se'n recorda de la Verona? Oh, Verona, mai més no t'oblidaré. El teu timbre m'enamora i el teu número també. Pels qui no ho recordin, la Verona era l'amor d'en Tomàtic. La van veure al seu costat durant un temps, però va desaparèixer i mai més se'n va saber res. Què va passar? Super! És fantàstic que em preguntis per la Verona. I per això et parlaré de Verona, la ciutat. Verona és una ciutat de Vèneto, a Itàlia, capital de la província de Verona amb 260.000 habitants, crec. Sí, 260.000. És a la riba del riu... Pari. No me la tornarà a colar. Insisteixo. Manté el contacte amb la Verona? Xxxt! Saps qui m'agradava molt, a part de la Verona? La Britney! Si no parem de posar música de fa 20 anys ja marxarà el bigoti. Escolti, és possible que encara no m'hagi contestat a cap pregunta? Pot ser, Super. Soc la canya. En fi, doncs parlem de la seva faceta com a DJ. Durant molts anys va gaudir d'un èxit indiscutible amb el seu programa Top 10 Tomàtic. Com recorda l'experiència? Ai, va ser la millor època de la meva vida, Super. M'encantava posar videoclips. De fet, mai he abandonat la meva faceta de DJ. Vaig muntar una disco mòbil i cada estiu tinc 2 o 3 bolos assegurats. Pot dir-nos on tocarà properament? Potser algun oient està interessat en veure'l en directe. Sí, la setmana que ve toco Sant Esteve de les Roures. El primer que m'enviï un correu electrònic li regalo una entrada. Escriviu-me a tomàtic@terra.es. Lo de terra és per lo de terra. L'hort... No es faci l'humil, Tomàtic. Sonen veus que diuen que ha rebut ofertes per punxar el Tomorrowland d'aquest any. És veritat? No estic autoritzat per parlar sense la presència del meu mànager. Miri, em va fantàstic que tregui aquest tema. Si les meves fonts no van errades, el seu mànager és el seu cosí, anomenat cosí. Va aparèixer amb vostè durant unes quantes temporades a Top 10 Tomàtic. És així? Sí, correcte, Super. Però tampoc tinc ganes de parlar d'aquest borinot. El cosí i vostè s'assemblaven molt. Estètica similar, però actualitzada. Ulleres de sol més modernes, llenguatge més actual... Podríem dir que era com vostè mateix, però en versió millorada. Vaja, que triar qualsevol el tria vostè, no? És així? Ei, Super, de debò que no vull fer cap declaració sobre aquest assumpte. És veritat, Tomàtic, que el seu amor, la Verona, va fugar-se amb el cosí? Però es pot saber quin tipus de periodista ets, Super? Que sóc un tomàquet, però també tinc sentiments. Acaba d'obrir vostè un altre meló molt interessant. Exactament, vostè què és, un tomàquet o un telèfon? Però això què importa? Telèfon, tomàquet, home, dona... No em sento ni una cosa ni l'altra. Per què? Aquesta pressió social per identificar-se amb un gènere. Prou! Segur que tu eres més del Club Megatrix, segur. Vostè ha estat sempre a l'avantguarda de les telecomunicacions. Com se sent al sentir-se desplaçat per una poma com a símbol de la tecnologia? Vull acabar aquesta entrevista! Seguretat, sisplau! No troba irònic que fos la mascota de la tele d'un país on cada any rastreguem el cadàver de milers de companys seus sobre el pa? Prou, Super! Prou! Ai! Vale, ja s'ha penjat. Segur que és un android.
Jo crec que em donaran un Ondas per aquesta entrevista, no creieu? Un Ondas? Però no veus que l'has deixat fregit? Fregit! Un tomàquet fregit! Hòstia, és que soc bona sense adonar-me'n. I ara com s'arregla aquest trasto? Podem avisar algun tècnic? A un tècnic no ho sé, però aquell home d'allà ens està mirant de lluny des de fa estona. Perdoni! Perdoni! Sí, vostè! Ens pot ajudar? Com es diu? Jo em dic Ferran Albiol. Com el doblador de Tomàtic? Bueno, diguem-ne que sí, més o menys, sí, faig jo el Tomàtic. Caram, ara sí que m'ha deixat parat per mi vostè. És tot un heroi. Un heroi de què? Home, un heroi de la meva infància. Ah, això ja m'ho diuen molts, ja ho sé. No té importància. Li puc dir senyor Albiol? No, digue'm Ferran, millor. Sí, evitem els lapsus. Ferran, recordes amb tanta nostàlgia els personatges del Club Super 3 com nosaltres? Bé, jo suposo que com vosaltres no tant, però evidentment sí, que els recordo amb bastanta nostàlgia, perquè va ser una època molt divertida i molt maca de quan vam començar a fer això al Club Super 3, no? Ha quedat demostrat que el Club Super 3 va ser totalment un encert, però quan li van proposar la feina, vostè va acceptar instantàniament o va dubtar? No vaig dubtar gens. De fet, la meva feina soc titellaire. Llavors volien una mena de titella que sigués així una mica estrany, que fos un contestador automàtic, ara ja no existeix això quasi bé, i no m'ho vaig pensar dues vegades, evidentment. Allò vam fer unes proves de veu i, bueno, mira, ja els hi va agradar i aquí va començar tot. Com va portar vostè l'anonimat? Perquè per nosaltres era un referent el Tomàtic, però potser sí que Ferran Albiol era potser una persona desconeguda per un nen de 6 anys. Home, mira, és una de les millors coses que em pot passar, que passi desapercebut i que només em coneixin per la veu, no? Perquè si fos allò un gran actor i aquelles coses que dius, hòstia, parar-te pel carrer i això, no? Però de totes maneres, això sí, quan allò amics meus allò diuen algun, mira, aquest és el Tomàtic, i allò ja passa lo de sempre, va, fes la veu del Tomàtic, i allò, d'acord, ahí vaig, però no és que ho faci gaire, tampoc, Ara han passat el temps i han passat d'un telèfon amb ulleres de sol a un ninot amb espiral al mèlic. Sí, perquè ara després del Tomàtic i tot això, doncs he anat fent coses, com que ja et dic, soc titellaire, bàsicament, i faig els 5 segons, que és un altre personatge, diguem-ne, que és l'amic més amic del mic. No? Valgui la redundància, perquè vostè quan va començar a fer titelles? A mi em ve de família. Jo des de petit, vull dir, el grup de titelles que tenim va començar l'any 59, o sigui, i des de llavors, que eren meus pares, que és el Llibert i la Carme, i llavors, tenim un grup de titelles que, dels més antics d'aquí de Catalunya, i mica en mica hem anat fent titelles, fent bolos per tot arreu, pels pobles, a tot això. Després ara ja diguem-ne que som bastant grans i ja ens dediquem més a altres coses, però també és cert que quan va començar el Tomàtic i tot això, jo li feia la veu, ma mare el manipulava i fèiem, o sigui, era dins del grup és el que fèiem tota l'enderga aquesta del Tomàtic i de tot això. I degut a això, després també al ser titellaire necessitaven algun titellaire que fes anar o al mic o als 5 segons, perquè com que són diversos fent lo del mic, necessitem 3 o 4 manipuladors. I mira, la cosa ha anat rodada una mica així. Acabarem l'entrevista parlant de les mil i una cares que té vostè. Vostè és una persona molt polifacètica, l'han vist fent drama, ens veiem demà, ha fet entreteniment, l'han vist també el Cor de la Ciutat, també ha fet terror. En quin gènere és més còmode vostè? No, jo he fet moltes coses, però bàsicament el que soc, i ho diré sempre, és titellaire. Vull dir, cal que hi hagin titellaires, perquè crec que és l'avançala de que la gent el prepares com perquè després puguin anar a veure teatre, puguin anar a veure moltes coses, i també és cert que hi ha molts titelles per adults també, vull dir que això és una cosa que també està molt deixada de la mà. Vull dir que si podeu, aneu a veure titelles, ja sigui per petits o per grans, que també n'hi ha. Doncs queda clar el missatge, nosaltres ja anirem a veure titelles, però abans de marxar
sí que li volem fer un petit joc. Com que durant anys ha col·laborat com a contestador, ens agradaria que ens ajudés a donar-nos de baixa a una companyia telefònica amb un test que li han fet. Jo et proposaré 3 companyies, que són A, Morbistar, B, Naranjito i C, Vodcafon. Bé, m'agradaria que de cada pregunta vostè escollís una resposta. I al final d'aquest qüestionari, si contesta bé, hi haurà un premi. Està preparat? Sí, estic preparat. Primera pregunta. No li funciona internet i es vol donar de baixa, però no ho vol fer d'una manera qualsevol, ho vol fer parlant català. A. Li diuen que s'esperi, que l'única persona que parla català de l'empresa està fent el seu late night i vostè s'adorm després d'esperar una dècada al telèfon. B. Un senyor amb un to marcadament sud-americà l'avisa que per donar-se de baixa en català primer ha de contractar la tarifa RUC català. I C. A l'altra banda del telèfon contesta Steve Wozniak, cofundador d'Apple, i li llegeix un decàleg de 3.521 punts sobre per què no s'ha de donar de baixa de la seva companyia. Quina triaria? Jo triaria la B. M'agrada lo del RUC català, encara que l'operadora no sigui d'aquí. Però com que estem tan acostumats... Següent pregunta. Amb aquest desastre renuncia a donar-se de baixa d'internet, però vol seguir lluitant perquè li vinguin a arreglar. Així que l'endemà torna a trucar perquè li envien un tècnic, però... A. Morbistar li envia un tècnic amb el seu equip ciclista, però quan arriba a casa va tan del revés que no li pot arreglar res. B. El treballador de Naranjito li diu que vale, que ara es pilla el vol des de Perú i que aterrarà a les 9 del matí del proper 15 d'agost de l'any vinent. I C. Fernando Alonso, la cara visible de Vodcafon, és l'encarregat de transportar el tècnic i després de 2 lustres el correu de seguiment de la companyia encara posa llegando. Pobre Alonso. Jo triaria la A. M'agrada més lo de Morbistar. Per tant, li agradaria que vingués un tècnic amb el seu equip, encara que anés tan del revés que no li arreglaria res. Tant me fa, estic acostumat que vinguin i no arreglin res i se n'entornin allò amb les mans. I sobre els hi has de pagar, hòstia. I per últim, tip de tot això, decideix fer l'última trucada. Aquesta sí, per demanar que tot i que no l'han pogut solucionar res, com a mínim que li baixin la factura. A. Li contesten que una rebaixa més al preu podria desencadenar una crisi al futbol on Messi acabaria dormint entre cartrons i vostè, com a bon futbolista, es nega la possibilitat de que això passi. B. L'operador s'excusa en que no necessita ni rebaixes a la factura ni internet veloç, que, com diu el seu lema de l'empresa, l'únic que necessita és amor. I C. Despenja la famosa noia rossa de l'anunci de «Claro que sí, guapi». Jo diria... M'agrada més la A. Hem de cuidar el Messi, no fos cas que... Bé, per majoria de respostes ha acabat escollint Morbistar i com a premi li regalarem un gaspatxo en el qual cap tomàquet ha estat maltractat. Bien! M'encanta el gaspatxo. M'ha costat un ull de la cara, ja pot estar bo. 4 amb 10 al Mercat del Clot. Paga la ser, no passa res. Uns xupitos de gazpacho, voleu? Vinga, va, som-hi! Doncs res, senyor Albiol, Ferran, moltes gràcies per jugar amb nosaltres. A vosaltres. Espera, deixa'm veure una mica de gazpacho. Que bo que està. Ja està, ja l'he perdut, ja el tenim amb el gazpacho. Doncs res, moltes gràcies, fins aviat. Adéu-siau i que us vagi molt bé. Visca Romesco! Visca! I fins aquí el primer programa de Romesco. Què, nois? Què us ha semblat? Bueno, a mi, no sé, normalet, perquè se m'ha fet una mica avorrit, a més, es nota molt que estem llegint. No? Aida, que estem en antena encara. Sí. Que no estàvem ja? No, Aida, no encertis ni una. De debò que sou lamentables, tots dos. No sé per què ens van donar el Premi de Ràdio nosaltres. Mira, no he escoltat cap dels altres programes, però segur que els altres guanyadors són molt millors. Que no vam ser nosaltres els únics que vam guanyar? Aida, no escoltes, no. Romesco va ser un dels guanyadors dels Premis Idea Ràdio d'aquest any, per això estem aquí, però també ho van ser Contra tot pronòstic, Els influencers, Vull ser jove i La palestra. I precisament avui podreu escoltar els pilots d'aquests programes aquí, a Ser Catalunya. No us ho perdeu. Així que, s'ha acabat el programa o no? Jo tinc una caragolada. Que sí, ja està, però un moment. Ara de debò, creieu que hem donat bona impressió o no? Home, jo he quedat com un paranoic, l'Aida com una calenta i tu com un imbècil. Bueno, és que ja és això, no? Sí. No, tampoc cal anar a enganyar ningú a aquestes alçades. Dit tot això, ara sí, fins aquí el primer programa de Romesco. Us deixem amb una cançó per animar-vos el que queda de dissabte. Fins la setmana vinent. Leave me out with the waste, this is not... Gerard, és una broma, no? Quin baixot que és això, un enterro. Ai, què passa? A mi m'agrada molt. Damien Rice, tio. Sí, per anar a missa és lo millor, però a veure, tu què vols? Que ens tornin a escoltar la setmana vinent o ja prefereixis que es suïcidin massa? Ja poso jo la cançó. No, sí, home, que les cançons les trio jo. Tira-la, la d'Obeses.
No, però què és això? Què és aquesta cançó? Recordeu, seguiu-nos a Twitter, Facebook i Instagram, @romesco amb 2 U's. Que això ho dic jo. Sí, vinga, va, fins la setmana que ve. Adéu! Canvieu la cançó. La meva, poseu la meva. Ja saps la resposta a la teva pregunta és que sí. És clar que vols venir, però has de saber que no ho fem per plaer. No es pot evitar, és un fet de reunió, és un deure humà. Hem vingut a molestar, a fer-nos i a empipar. Som un gran mig del nas, no passem pel sedàs i ningú ens marca el compàs. Hem vingut a molestar, som de pedra a la sabata. No hi ha res ni ningú que ens pugui aturar. Avui hem vingut a molestar. Alguns del carrer, algú dirà que això no està bé, però res no està bé quan pretens derrocar el que està bé. Ei, collons, quin embolic, no sé ni què dic. Ei, però sempre somric. Si no fallarem, sigui estiu o hivern, som el nostre govern. Hem vingut a molestar, a fer-nos i a emprenyar. Som un gran voltadits, un mosquit a les nits, el pitjor dels teus acudits. Hem vingut a molestar, com el gall que vol cantar. No hi ha res ni ningú que ens pugui aturar. Avui hem vingut a molestar. La senyora adinerada que passeja el seu chihuahua i al parterre ja ens hi deixa un regalet. I el reiet que vol corona i no treballa ni una estona i viu feliç com un anís al palauet. I els polítics que menteixen i treixen el teu vot. I els grupets catalanets que no afinen res de res. I la profe repel·lent i el banquer pensa content.